I el camí comença amb el desplaçament des de Santa Bàrbara fins a Navarra. Travessem tot Aragó i travessant la província de Saragossa ens trobem amb aquest poble en nom de cançó, Sierra de Luna, una cançó que em recorda a la meva mare, ella la cantava. I en un rètol, a un carrer, hi trobem un trosset de la lletra. Seguim camí i cap a les 5 de la tarda estem ja a Roncesvalles. Anem a buscar les acreditacions i ens fem la típica foto que ens mostra quan hi ha des d'aquí fins al final del camí, Santiago. La tarda ens dona temps encara per a conèixer el poble que serà el final de la primera etapa, Zubiri. Allí ens fem unes fotos i aprofitem fins i tot també per a sopar. A les 7:10 entro a Burgueta. A les 8:10 ja estic a Espinal, porto quasi 7 quilòmetres i acabo de parlar amb un jove de 21 anys, és australià, m'ha dit, uns pares eren de procedència italiana i mos hem entès una mica com hem pogut, en anglès, en italià i una mica en castellà. I una jove que també mos ha alcançat, una jove mos ha dit que era alemana, tenia 23 anys, i ella mos ha fet una mica de traductora perquè ella coneixia una mica de castellà. Ell, este noi jove, és la primera vegada que fa el camí i vol arribar a Santiago. O sigui, va començar ahir a Saint-Jean-Pied-de-Port. Ara vaig a pujar el primer port de Muscarvis, no sé com s'hi diu, ja ho posarem sobreescrit perquè estos noms són una mica raros. Són bascos o navarresos. Davant porto, no sé si és una japoneseta o coreana, va cansada tot el rato, i la veig com va. Ja hem fet la primera parada. Porto 2 hores 17 minuts, són les 9:13 minuts, 12 quilòmetres i arribo a Viscarreta, on dormim, on faig parada, esmorzarem. He trobat a Teresa abans que la veiem detrás, està detrás. M'ha vingut a rebre i anem a fer la primera parada per esmorzar. 12 primers quilòmetres. I aquesta és la casa on ens hospedem. Anem seguint camí. Primera etapa de les 6 que pretenc fer. He esmorzat a Viscarreta i ara continuo camí, ja segona part, fins al punt d'arribada d'avui, que és Zubiri.
Me queden uns 10 o 11 quilòmetres més, per tant, sense pressa, un parell d'hores. Hi ha que destacar que hi ha que pujar al port de Erro, de pujar sobre els quasi 1.000 metres, 980 o 990, i és la part potser més dureta, més la baixada que la pujada, per això, de totes maneres, segurament, almenys per a mi és més complicat sempre la baixada que la pujada. Bueno, ja estic pujant Erro, un altre dels ports que hem de passar avui, també sobre 900 i pico de metres. Ara són quasi les 10 del matí, la temperatura ha pujat, ja ens anem despullant, ens anem traient roba, perquè naturalment la pujada així ho demana, i també perquè ja comença a fer una miqueta més de calor. Però bueno, val la pena. Les vistes, els paisatges, la gent amb la que parles, val la pena. Val la pena. M'acabo de trobar una parella, no sé, per l'edat d'un i de l'altre, a mi em semblaria que serien pare i filla, no? Però no sé, tot podria ser. És igual, van en bicicleta. Ja estàvem pujant el coll d'Erro, que és bastant empinadet, i el camí bastant pedregós, no? Ja estàvem parlant en el senyor, i en ella també, que pujava la bicicleta com podia, la noia aquesta la pujava, ara després se l'aran baixant, però de moment la tenia que pujar. Ja estàvem parlant, no?, de que les bicicletes normalment tenen el camí per la carretera, perquè no és tan feixuc, és per les bicicletes més còmode, perquè per aquí hi ha costes, pujades, baixades, pedres, terrenos que són una mica perillosos, poden relliscar. A més porten pes a les bicicletes perquè porten la roba i porten la motxilla, la porten a la bicicleta, en definitiva, no? I jo pensava, una vegada els he deixat i hem parlat d'això, de que el camí es pot fer com vulgui, faltaria, però el camí jo crec que s'ha de fer a peu. Per a gaudir-lo plenament s'ha de fer a peu, perquè si el fas en bicicleta i vas per la carretera te perdes paisatges com estos que estem veient o que estic veient avui, i que òbviament no es poden mostrar-se tots aquí. Però la veritat és que jo crec que sí, que la millor manera de fer-lo és a peu, és la meva recomanació. Mira, venen detrás, veus? Venen detrás. Bueno, doncs segueixo el camí, porto una miqueta més de 18 quilòmetres, acaba de passar el port d'Erro, 800 i algo de metres, i porto 3 hores 40 més o menys caminant. Estic, jo crec que a menys d'una horeta de Zubiri, el punt d'arribada d'avui. Bé, de moment ho portem bé, hem parlat amb molta gent. Per cert, els ciclistes d'abans, no sé encara quina relació familiar tenen, però sí que sé que són bascos, d'Irún, concretament.
seguim la baixada cap a Zubiri, per mig d'estos boscos, bueno, fantàstics, no? M'acabo de cruzar, no sé si és anglès, parlava en anglès, diu, it's beautiful, no? La veritat és que sí, són boscos de cuento, una miqueta. Arribant a Zubiri, queden uns 3 quilòmetres i mig aproximadament. Bueno, doncs a les 12 en punt arribem a Zubiri, al pont. Mira, allí ens està esperant la xica, ens està esperant allà. Hola. Just 22 quilòmetres. Un dia, aquí ens està esperant la que dona suport a esta iniciativa, en esta aventura, Teresa, que també ja s'ha aclarit, està a Zubiri. Sí? Bueno, pues res, primera etapa complida, 22 quilòmetres, 4 hores 46 minuts, són les 12 en punt, i ho hem portat pues, bastant bé. Estem al pont, des d'on demà començarem la segona etapa.